germans Serra van començar a escriure la història del celler La Vinyeta el 2002, amb l'adquisició d'un petit tros de vinyes velles. El nom de la vinyeta fa referència a dos conceptes, a una vinya petita i a la imatge que il·lustra un conte o una història. Ens rep en Josep Serra, que ens explica com el nom del celler i dels seus vins, Heus, Llavors i Punt i a part, relaten fragments de la vida del raïm, de la terra i de la comarca. Amb els vins el que pretenem és crear ambients i situacions que no deixen de ser com petites vinyetes, no? Petites històries que, a més, fa que també us recordi la gent, us recordi amb els 3 punts que ara mateix teniu en aquesta història, que comença per l'Eus. Exacte. Una mica l'Eus va ser l'inici de tot plegat, va ser el primer vi que va sortir del celler, és però l'inici també de cada anyada, és el nostre vi jove. I Heus ve d'Heus aquí, no? Heus aquí que comença la història. Llavors? Llavors va venir el Llavors, no? La continuació. El Llavors, doncs, bueno, ja fem un pas endavant en complexitat, en elegància i en elaboració. El Llavors, bé, és una mica reflex del que va passar llavors, no? I així ens ho intenta també transmetre la seva etiqueta, no? És sempre un retall de diari, d'un diari local, que ens explica alguna cosa important que va passar llavors, no? Llavors. Sí, la canviem cada any. Cada any és diferent, l'etiqueta. Sí, sí, sí. La darrera part de la història de la vinyeta l'explica el vi Punt i a part. Ens feia falta un final, però tampoc volíem que fos un final absolut. La vinyeta no acaba aquí. I, bueno, el Punt i a part és un final, però obert, no? És una mica el vi amb més elegància i complexitat. Aquell vi, una mica selecció dels millors vins de cada anyada. Aquesta etiqueta també és curiosa, la del Punt i a part. Sí. L'etiqueta del Punt i a part, bueno, he de fer un incís, que és que tota la imatge del celler ho fa el meu germà, que és dissenyador gràfic. I bé, l'etiqueta del Punt i a part a mi personalment m'agrada bastant, la trobo bastant elegant. És sempre una seqüència que dona la volta a l'ampolla, no? Una mica com els zootrops, l'origen del cine, que amb el gir doncs, aconseguies fer el moviment. En aquest cas és un? És un burrau català, hem de fer paït, però també la seqüència canvia tots els anys. Sí? Sí. El primer any era un corredor i és que era una mica el símbol de l'esforç, de la constància, del treball per arribar a una meta, no? Un altre símbol molt vostre, una imatge que és molt evident, que surt de la vinyeta, és aquesta que tenim d'aquestes 4 iaies aquí darrere. Sí. Aquesta foto també té la seva història. També té la seva història, sí. En aquesta imatge, bueno, ens va agradar molt, ens va atraure molt, la trobem molt potent. Hi ha la meva besàvia. Quina és de les 4? És la primera d'elles, la de l'esquerra. I la meva besàvia és una foto dels anys 50 i és ella i les seves 3 amigues, no? Fent un brindis segurament en algun casament o alguna celebració important, no? I aquesta imatge la utilitzeu en algun packaging? Sí, les traiem a passejar sovint, que no sé què diria la meva besàvia si ho veiés, però sí, són força una mica la banderola del celler. Decidim desafiar el fred i sortim a passejar per les vinyes amb en Josep. Josep, vosaltres no veniu de família vinícola, però quines circumstàncies us han portat a tenir vinya i a tenir celler? Doncs mira, va ser una mica atzarós, va ser per atzar que vam entrar en el món del vi, de la vinya, però bueno, va ser un món que de seguida personalment em va captivar i va fer doncs, que d'allò que simplement era una afició acabés sent doncs, el que és avui en dia la vinyeta, no? Però no només una afició i un celler, sinó que vosaltres heu fet molt i heu aconseguit molt.
Això també ha fet que vosaltres us poséssiu les piles i us actualitzéssiu en el vi, en el món del vi, en com fer-los, en com vendre'ls, en com comercialitzar-los, en com tot aquest procés. Sí, de fet a casa sí que és veritat que no venim de tradició de vinya ni de vi, els meus pares són carnissers, però venim d'una família doncs, treballadora, no? I bueno, diguem que aquí hem posat a les banyes i tirant endavant la vinyeta, no? Però bueno, això ha estat una trajectòria d'uns quants anys. No? I amb ganes de treballar i d'aprendre s'arriba lluny, eh? Oh, i tant, sí. Josep, vosaltres expliqueu una història a través dels vostres vins, a través dels noms dels vostres vins. Com us agradaria que continués aquesta història? Doncs, bueno, jo crec que aquesta és una història d'esforç, de constància, de dedicació, però sobretot d'il·lusió, no? I, bueno, ens queda, crec, encara molta il·lusió per exprimir i segur que a partir d'aquesta història en vindran d'altres, no? No s'acaba aquí. No s'acaba aquí. Vinyeta és un celler molt actiu i dinàmic. No només organitzen visites, rutes o tastos, sinó que procuren treure al mercat nous productes cada any, com per exemple aquesta garnatxa, els sols. Crec que aquí a l'Empordà tenim una riquesa excepcional en quant a garnatxes. Són potser encara bastant desconegudes fora d'aquí de casa nostra, però crec que no tenen res a envejar altres vins dolços amb prestigi internacional. No? Potser algun dia el món els descobrirà, però mentre els disfrutem nosaltres. Exacte. Aquests sols també té un doble sentit, aquest nom? En aquest cas són 3 significats. Aquí el meu germà ja no sé què va veure, però... Sí, en aquest cas, bueno, el primer significat crec que és bastant evident amb aquest color del sol, no? Aquest sol que precisament ens ajuda a elaborar-lo. En aquest cas el raïm el deixem al cep, el deixem madurar i sobremadurar, el collim allò que gairebé són panses, no? I bé, el segon significat, una mica la pista ja te l'he donat, no? La garnatxa és molt típica dels sols de l'Empordà. Sí, pràcticament tots els cellers en fem i és que sense fer una garnatxa crec que no et deixen posar el cartell de bodega. I el tercer? I el tercer és perquè, bueno, tan sols en fem unes 1.000, 1.500, 2.000 com a molt, no? Que produeixen aquests ceps més vells que tenim. Poca quantitat. Sí. Són garnatxa blanca i garnatxa roja. Sí, són ceps dispersos en una vinya que bàsicament hi ha carinyana. El tastem? El tastem. Tenim dolçor, però sense ser empalagosa. No és gens empalagós. Sobretot gràcies a l'acidesa, no? Tenim una bona acidesa que el fa un vi encara fresc i no excessivament dolç. Amb els aromes que es troben en nas, sembla que acompanyi més un postre de músic, no? Les figues, les panses... Sorprèn el nas en contrast amb... I en canvi, en boca, sí que potser una primera copa abans de l'àpat. Tens tota la raó, sí. Josep, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per rebre'ns, per ensenyar-nos el teu celler i per obrir-nos aquests sols. Esteu convidats sempre que vulgueu. Gràcies.